Hola, com esteu? Bon dia i bona hora. Estem ací, hem vingut del sud a la Setmana del Llibre Català, tirant de llibres meravellosos com l'assaig, la novel·la, la poesia, conte, de tots els gèneres i estils. I des del País Valencià contem les nostres pròpies històries i perquè contem les nostres pròpies històries, comptem. Crec que som imprescindibles en la literatura, en la narrativa, en la poesia en català. Comptem en el mercat editorial del domini lingüístic i venim a sumar mostrant la riquesa, la vitalitat, la diversitat literària de la mà de l'Associació d'Editorials del País Valencià, que compleix 30 anys amb 68 editorials. D'elles, una quinzena aproximadament ho fan, publiquen en la llengua de Joanot Martorell i d'Ausiàs Marc. Al llarg del matí coneixerem les novetats editorials donant veu als autors i les autores dels llibres que vos presentarem. I en la realització d'aquesta tasca tinc un partener molt especial, diguem-ne que és un professional que per a mi és de luxe màxim, és un escriptor que ha publicat una dotzena de novel·les, és un periodista referent de la ràdio i la televisió, qui des de l'avantguàrdia fa dècades que fa la contra i ha entrevistat unes 2.000 persones reeixides de la vida cultural i social. I jo estic molt contenta de tindre't així al meu costat, Víctor Amela. Igualment, em sentiu? Se sent? Sí? Bueno, això és molt original, presentar al presentador. Això no s'havia vist. Perquè les autores són elles que ara parlarem amb elles, no? Però sí, encantat d'estar amb tu, Amàlia, i ho passarem molt bé. Parlarem de l'Associació d'Editorials del País Valencià, que són els nostres anfitrions. Parlarem d'autors valencians, d'editorials valencianes, per entendre que estem tots treballant en la mateixa literatura per a fer-la més forta i amb més futur, des de qualsevol punt de la geografia on es parla en català. De seguida parlarem amb les autores, comencem per la literatura infantil. Tenen el mateix cognom, Paula Ferrer, Eva Ferrer, però no són familiars. Una és catalana, altra valenciana. I ens presenteu, mostreu els vostres llibres de literatura infantil perquè comencem construint des de la base, com no. M'agradaria, Víctor, que destacarem sobretot perquè tu vius a Barcelona però tens orígens valencians del Forcall i moltes de les teues novel·les estan inspirades al Forcall, no? Però no anem a parlar d'elles. Sí, però per a que te coneguen més. Molt bé, molt bé. Te coneixem molt, però... Doncs sí, jo soc català i soc valencià, perquè el meu abuelo era d'un poble que es diu Forcall, no sé si el coneixeu, que està als ports de Morella, a 12 quilòmetres de Morella, i, bueno, pobret, va haver d'emigrar l'any 14 i va venir-se a Barcelona. Ja no va tornar mai més, se va morir aquí, no? Aquí va néixer el meu pare i vaig néixer jo. I quan jo era xicotet, els estius i les Pasques, moltes temporades, anàvem al Forcall. De manera que tots els meus records d'infantesa, que són els que alimenten l'ànima, estan arrelats en aquell territori, aquell riu, aquell campanar, aquells matxos pel carrer, aquells carrers empedrats, i tot això, quan he sigut autor, surt a les novel·les, inevitablement. Surt de manera natural. Sí. Doncs un plaer estar amb Víctor Amela, un plaer compartir tot aquest temps amb vosaltres. Comencem el nostre passeig per les publicacions valencianes des de la base de la construcció del pensament, la creativitat i el coneixement, és a dir, la literatura adreçada al públic infantil, aquella que té la responsabilitat i el goig de seduir els infants a través de les lectures i les il·lustracions. Vos presentem dues propostes. Les plantes de l'avi, publicada per Edicions 96. Les seues autores són Eva Ferrer i Imma Mestre. Eva, com estàs? Bon dia. Moltes gràcies per convidar-nos. I bé, vinc en representació de l'Imma Mestre, també de l'il·lustradora, que malauradament avui no ens pot acompanyar, però us estem molt agraïdes totes dues per donar-nos aquest espai, aquesta veu. Està també Joan i Cordons. Joan Cordons i la colla. Joana. Ja li he canviat el gènere. Joana Cordons i la colla perduda, de Paula Ferrer, publicada per Andana Editorial. Benvinguda, Paula. Moltes gràcies per haver-nos convidat. Eva, per què no ensenyes una miqueta a la gent el llibre? I passes alguna pàgina i mentre et pregunto, si no estic errat, en aquest llibre hi ha un protagonista que és un xiquet o xiqueta que, bueno, el seu avi ja no hi és, però l'avi li ha deixat un llegat, una herència, que és l'amor a les plantes. I a través de com aquest xiquet o xiqueta es relaciona amb les plantes, té memòria i manté viva la memòria del seu avi.
Va per aquí la història? Va per aquí, totalment. Sí, sí. A més, ho has explicat molt bé perquè parlem de que hi ha un xiquet o una xiqueta, està fet expressament perquè aquest conte el protagonista no tingui gènere. I bé, ens explica l'amor, tots els avis, en el moment en què marxen segurament ens deixen un amor inconfusable, no es pot... Incondicional. Incondicional, totalment. I aquest avi, a més, al llarg de la història, li ha deixat unes experiències, uns coneixements sobre plantes a aquest xiquet o aquesta xiqueta, que a més aprofita aquest personatge per explicar-nos. A més, durant les il·lustracions, sempre per no explicar si és nen o nena, per no donar una imatge que potser pogués trencar aquesta... No es veu la cara, no? Exacte. En tot moment, l'Imma, l'il·lustradora, va ser molt curosa i no ens ensenya el rostre total del personatge. I si haguessis de resumir quina és la filosofia d'aquesta història, que per cert hem de dir que tot el text està rimat, és a dir, que té una musicalitat, no? Això per a tu suposo que ha estat una feina, no? Bueno, la veritat és que el text va sortir, la primera estrofa que em surt és la primera estrofa del conte i surt rimat i per això decideixo continuar amb la rima. Sí. A més, de petita... Diu, l'avi vivia amb nosaltres però ara ja no hi és. Sense comptar els peixets i la gata hem quedat només 3. Exacte. I a partir d'aquí ja tires. I a partir d'aquí anem rodant. Penso que en la literatura infantil i juvenil on acabo de començar, tot és una mica idees que vaig traient a mesura que vaig investigant. És una manera perquè els nens i nenes llegeixin molt, la musicalitat que té un text rimat els atrau moltíssim i jo recordo llegir molt així quan era petita, llavors vaig pensar que era una bona manera de començar. Inclús el poden aprendre de memòria, els xiquets, no? Sí, així és. I hi ha un missatge molt bonic, jo crec, i tu ho detallaràs ara, que és la relació intergeneracional, és a dir, que no es trenqui, que no es perdi la relació dels xiquets amb els abuelos, no? Sí. Que això és una saviesa i també és un consol per als grans. És a dir, explica'm com és la relació del teu protagonista amb l'avi i com voldries que tu fos una relació amb una família entre un xiquet i el seu avi. Bé, la relació que vaig tenir jo amb els meus avis, per exemple, és molt la relació que inspira aquest conte. Jo vaig tenir la sort, i continuo encara a dia d'avui, perquè en conservo 2 d'aquests 4 avis, vaig tenir una relació total amb ells, creixo amb ells, dino amb ells cada dia, em porten a l'escola. Llavors, per mi van ser uns segons pares, diguéssim, i penso que és una relació molt maca que es crea entre avis i nets en un moment en què els nens necessiten una figura adulta i aquell avi els hi ve molt bé una figura, un infant a qui mimar, potser com no van poder mimar els fills perquè en aquell moment et toca agafar un altre paper, no? Hi ha una qüestió molt important que segurament la tractes, i si no, segur que tu has reflexionat sobre això, que és com encarem, com enfrontem la mort. Perquè tard o d'hora hem de deixar anar persones, no? Llavors, com ho fem això? Com ho fa el xiquet o xiqueta protagonista del teu conte? En aquest conte l'intentem tractar amb molta senzillesa, amb el que és, amb acceptar i validar els sentiments i les sensacions que això ens provoca, la pèrdua d'una persona, i al final no sé si millor que no us el llegeixi, però és una reflexió que molts jo crec que fem. Quan perds algú, sents que encara el trobes a faltar, que t'agradaria haver tingut més temps amb aquella persona, i són sentiments molt vàlids que tenim ben bé des de petits, des del primer moment. És a dir, que hem d'aprofitar el temps i les persones que tenim a la vora, sí o no? Sí, sí. I després mantenir la memòria, encara que sigui a través de les plantes de l'avi. En aquest cas, el xiquet o la xiqueta, qui li recorda el seu avi són les plantes, i què millor que mantenir-les vives per mantenir viu el record de l'avi. T'has guanyat un aplaudiment, sí o no? Molt bé, coneixem ara Joana Cordons i la Colla Perduda, amb la seva autora. T'agradaria conèixer en persona els protagonistes del teu llibre preferit? Aquest és el somni de Marc i Júlia, 2 joves lectors dels relats de Colla Perduda, i una nit de forma inesperada trobaran el secret per endinsar-se entre les pàgines del llibre i experimentar com es viuen en primera persona les aventures dels seus admirats herois. Joana Cordons, Lluc Tirants, Pep Pantalons i Queta Bicicleta. Aquesta novel·la infantil, escrita per Paula Ferrer i Molina, ha guanyat el Premi Enric Lluch de Narrativa Infantil Ciutat del Gemesí. Debutes en el panorama infantil amb aquest prestigiós guardó. Sí. És arribar
i besar el sant, per dir-ho així. Enhorabona. Gràcies. Paula Ferrer és doctora en Medicina i Cirurgia i treballa com a especialista en reproducció assistida. De menuda, a més de metgessa i mare, volia ser també actriu i escriptora i per això, ara que has aconseguit ser metgessa i mare, has decidit retrobar-te amb l'escriptura. Sí, un poc així. Jo és que de xicoteta volia ser tot. Vull dir, volia ser tot el que se'm passava pel cap. Escriure sempre m'agradava, de menudeta escrivia molt. En anar fent-me major vaig triar una professió que necessita molt de temps i ho vaig abandonar un poc, no? I va arribar un moment que vaig dir, bé, sempre pensava, quan siga gran seré, quan siga gran seré. Ara ja sóc gran, ara ho he de ser ja. I vaig començar a tornar a escriure. Vaig començar en relats curtets, va anar bé i em vaig llançar a la piscina un poc. Tens la vocació de crear més lectors i lectores i les il·lustracions de Juan Antonio Blasco hi ajuden a aconseguir-ho, no? Jo diria que sí. La veritat és que jo a Julio Antonio Blasco no el conec encara, en persona, me'l va signar l'editorial i crec que ha captat molt bé el que és l'essència de la història. Així teniu els dos personatges que estan a casa seva, que estan pensant com poden entrar al seu llibre, que és el que volia fer jo de xicoteta, no? Diu, ostres, i si jo fora de los 5, no? I si jo poguera entrar com fa Bastian a la història interminable? Pues això és el que ells volen i el que ells aconsegueixen, no? Així si vegeu. Teniu els dos xiquets de carn i ossos, no? Per dir-ho d'alguna manera, i així ja són de paper. Així ja canvia un poc la forma en la que estan dibuixats i són de paper. I tot allò que és de paper, que és l'interior del llibre, té el mateix esquema, segueix el mateix esquema. Més personatges de coloraines, en línies un poc més rectes. I crec que la veritat és que ha fet molt, molt bon treball. Hem de parlar de les il·lustracions especialment, Víctor, perquè heu triat Edicions 96 i Andana per a publicar les vostres obres, dues editorials que aposten de manera ferma per la literatura infantil amb il·lustracions molt acurades. I és clara la rellevància de les il·lustracions, els dibuixos adreçats a aquest sector de la població. Fins i tot en el 2019, la valenciana Cristina Duran va ser guardonada amb el Premi Nacional del Còmic i enguany una altra il·lustradora valenciana, Vivi Escrivà, ha sigut reconeguda amb el Premi Nacional d'Il·lustració, sent una pionera en l'àlbum il·lustrat. La pregunta és, quines penseu que són les claus de la potència que ha assolit l'àlbum il·lustrat dins del sector editorial valencià i sobretot l'infantil, no? Qui dispara primer? Bé, no sé, Paula. Bé, comencé La jo. importància de la il·lustració. A veure, jo vaig a començar en una frase del meu fill, Carles, que té 8 anys, i que quan comença a llegir un llibre diu és que té massa lletra. Alhora, ell vol llegir, però també vol veure els dibuixos, no? I un poc relacionar el que està llegint amb el que ja ha il·lustrat. I jo crec que les il·lustracions són la primera cosa que els entra als ulls als xiquets, no? Diu, ostres, que dibuixos més xulos, doncs vaig a llegir-lo. No, mira, este és així, poso que té el monyo groc, doncs sí, el té groc, un poc... Veure tot, jo crec que la il·lustració és com la primera forma d'atracció dels infants cap als llibres. I primer, quan són més menys, comencen amb l'àlbum il·lustrat i ja després, de més grans, poden anar evolucionant també ells com a lectors fins a les novel·letes il·lustrades, fins que ja de majors potser no busquen ja tant les il·lustracions. Encara que sí que està, com tu has dit, la novel·la gràfica, que sí que hi ha molta gent que fins i tot adulta segueix la novel·la gràfica i li agraden les il·lustracions amb molta cura i li agrada també seguir la il·lustració amb un text. Jo crec que sí que són importants i crec que comença amb Eva, no? Sí, bé, a l'àlbum infantil la il·lustració té un paper superimportant, o sigui, veieu la part que ocupa la il·lustració comparada amb la que ocupa el text, no? Molts cops el text acompanya la il·lustració. Aquí parlem de xiquets més petits, que en clar, el teu cas exacte. i han de saber llegir amb soltura, no? Sí. Aquí estan començant a llegir. En el nostre cas estan començant a llegir i la il·lustració els hi aporta moltíssima informació. És això que us deia, no? A vegades el text acompanya la il·lustració més que no pas la il·lustració acompanya el text. En les il·lustracions de la Imma hi ha moltíssima més informació, més sensibilitat. Ella ja ho deia des d'un principi. Jo vull explicar alguna més del que diu el text. I aquesta crec que és la finalitat, no? Que el nen o nena que encara no sap llegir, només veure el dibuix ja li estigui donant molta informació també. Tu, pel que has dit, jo crec que tu és la Enid Blyton valenciana, no?
Perquè tots hem llegit quan érem xicotets los 5 secretos, los 7 secretos, i tu has fet esment de los 5, digo, mira, és de los míos, no? Ara m'has d'explicar quin és el truc per ficar-te dins un llibre, no? Perquè el Marc i la Júlia, els teus protes, es fiquen dins el llibre. Es fiquen dins el llibre, sí. Ja m'ho explicaràs després. Ja m'agradarà a mi ficar-me en alguns llibres. Molt bé, enhorabona. Comencem així, per així veig alguna xiqueta. No sé si estareu en alguna caseta signant llibres, si podem acostar-nos o com està això. On podem trobar els vostres llibres? En la caseta Bueno, que hi ha mira, aquí. aquí a la caseta, aquesta d'aquí, És esta d'ahí? aquesta d'ahí és la dels editors del País Valencià, per tant, allà ho teniu tot. És Allà hi esta d'ahí som, al costat, Aquesta Molt bé. d'allà, sí, la que jo Molt bé. assenyalo. La 12, la número això 12. mateix, la 12. Perquè en el cas de la planta dels avis, edicions 96, que l'any passat o no l'altre, vosaltres sou catalanes i esteu amb una editorial valenciana i aquesta bidireccionalitat ens agrada molt i és interessant, és com hem de funcionar, no? Sí, i tant. A més, ens hem trobat super a gust, hem treballat molt bé plegades, s'ha respectat el text tal i com era, també no hi ha hagut... Ens hem entès molt i molt bé des d'un principi, se'ns ha escoltat i estem molt agraïdes, la veritat. Ha sigut un plaer treballar amb ells. Gràcies, Paula Ferrer, Eva Ferrer, un aplaudiment per a Aplaudiment elles, per a elles. enhorabona. Las hermanas Ferrer.